El beisbol més solidari va sortir aquest cap de setmana a l'estadi municipal de Viladecans. El club viladecanenc també va voler posar el seu granet de sorra a la campanya de la Marató de TV3 aquest any amb motiu de les malalties neurodegeneratives. De fin de setmana s'han se hecho torneos de beisbol i softbol de les categories infantil i alevín de beisbol i cadete en softbol. Eh, han jugado un total de bueno, 14 equipos de diferentes clubs de, de Cataluña y bueno, y hemos jugado pues varios, un torneo cada categoría. Ha habido muy buena respuesta por parte de la gente. Ayer se reunieron aquí. eh, 300 persones i avui igual també hi ha unes 200 persones en el camp. Amb aquesta activitat, el Club Baisbol Viladecans demostra una vegada més la seva solidaritat per les causes que ho necessiten.